El projecte Telèmac, telemonitorització de malalts crònics, es desenvolupa a Barcelona des de maig de 2013 amb la col·laboració de 191 pacients. Els pacients són crònics complexos que tenen malaltia pulmonar obstructiva crònica, insuficiència cardíaca, diabetis i hipertensió. El criteri d'inclusió consisteix a tenir com a mínim insuficiència cardíaca o malaltia pulmonar obstructiva crònica, però alguns pateixen les quatre patologies. Mi nombre es Ildefonso Salazar Rueda. Nací en Córdoba, Bujalance, Córdoba, y tengo 68 años. Todos los días, cuando me levanto, lo primero que hago es tomarme el azúcar y luego ya hacer todas las biomedidas, ¿no? El peso, el azúcar, todos los días lo hago. O sea, me van controlando, yo voy mandando todos los datos según me encuentro cada día, entonces me pareció bien y todo lo que sea estar vigilado y estar esto, pues me pareció bien. Mira, em dic Juanita Romera García i em van oferir aquesta opció de participar en Telemar. I jo vaig dir que sí i aleshores em van ensenyar tot. Em va costar una miqueta perquè, clar, jo ja soc gran, però ho vaig fent bastant bé, penso. Nosaltres veiem que, clar, que els tenim molt més controlats. El veure cada dia com estan de tensió, de sucre, o segons cadascú té diverses patologies o una patologia només, clar, ens aporta molta més informació de la que teníem, amb la qual podem controlar que aquell pacient no es descompensi, a la que veiem que alguna cosa ja se surt, doncs podem intervenir molt més precoçment del que fèiem fins ara. Vamos a ver. Entonces, cuando me dijo el doctor de hacer esto, digo, es que yo estas cosas no las entiendo muy bien, pero luego después me lo explicaron y esto, y lo hago bastante bien. Bueno, van vindre un dia unes noies, em van ensenyar com funcionava, vaig provar diverses vegades i vaig anar aprenent. El pacient també es responsabilitza més perquè ho veu directament, ell es pren l'atenció i veu, no? Si està alt, no és que vingui, li prenem nosaltres i li diem pues està bé o està malament, ell ja ho està veient abans que nosaltres. I el fet d'enviar-nos la informació doncs, fa que se sentin més responsables del que quan es veuen que pesen tant, doncs diuen, ostres, és diferent, que si venen, els passem aquí, és diferent. Ells tenen més control i nosaltres estem molt més informats i podem actuar abans i evitar, doncs, igual que acabin a urgències o que facin un altre ingrés. Sí, a través d'això jo me tomo l'azúcar, me la pruebo i entonces se lo envío por aquí. ¿Eh? Algo así y ya lo tiene el médico en su ordenador. Cuando el médico, a lo mejor yo me lo tomo siempre a las 9:30, a las 10 cuando me levanto. Y entonces el médico, a lo mejor, cuando abre el ordenador, a la hora que tenga es costumbre de abrirlo, ve la insuficiencia que hay en cualquier cosa, ¿no? Entonces, si es conveniente, me llama por teléfono. Ildefonso, ¿qué te encuentras más? ¿Qué te pasa esto? Entonces, esa tranquilidad es la que a mí me da de que si tengo alguna anomalía, corriendo el médico, me lo pregunta. Enseguida está en contacto con los médicos.